començar sent tots aquí del poble, que mos veiem cada setmana, i ara ja estem tots desperdigats. Però m'ho hem ajuntat perquè tenim el primer concurs de frita de polp que hem organitzat per primera volta a Sant Josep. Nosaltres hem set hereus del club Casa Major Antic on hi havia els nostres pares. Us ho varen passar nosaltres quan vam complir 18 anys o així. Si fos, per exemple, sobrassada de roc, que fèiem en Nadal, també és una enfeinada i quan veus tota la festa muntada i estàs allí, tu també estàs disfrutant, perquè al final és una festa que tu has fet però que l'estàs disfrutant igual que d'altres, pues és molt gratificant i per això ho feim. Ara, si hi ha sobrassada, ja tenim la torradora preparada i sobrassada llesta. Fem el concurs que saps d'Eivissa, és molt gratificant també anar allí i veure que hi ha l'abuela, la tia, la mare, la filla, la neta, tots junts allí, que és com moltes generacions es junten per participar en això. Has de dedicar-hi molt de temps, però bueno, al final supos que val la pena. Estem aquí esperant. Perquè és temps que passem entre nosaltres al final i llavors pues, és algo que fa passar gent del poble. Però és que la feina que tu fas és gratificant perquè hi participa molta gent i li interessa molta gent i a més tu també hi aprens. És això que fem amb estiu, que organitzam sortides amb pàdel surf, amb caiac i tota una sèrie d'activitats que són a l'aire lliure i que et permeten disfrutar de tot l'entorn de Silla. Sí, que no gent d'altres pobles que no havien vengut mai per aquí van dir, pues aquesta festa sí està molt bé, això. Tipus que havien vist vídeos però que no s'imaginaven que sigui tan guai fins que hi van en sèrie. I ara ja tenim una mica de nom amb Sobrassada de Roc i Casa Major ja ens comencen a conèixer, pues seguim aquesta línia de fer les nostres festes petites. Nosaltres volem que en el poble es facin activitats, es facin festes, jocs, concursos. Al final coneixem a tot el poble, parlem amb ells, no sé, és molt de riure, és molt cansat però m'ho he passat molt bé. Sí, seguir tenint com descendència, no? Que algú venga i ho vulgui agafar. Igual que nosaltres hem heredat, que algú ho heredi després. Sí. Bueno, queden molts anys en pareix. Bueno, però que es vegi unint més gent i... Sí, que nosaltres ens hem conegut aquí, hem vist el poble amb activitat, pues, ara pues, ens sentim responsables com de seguir també aquesta activitat i que ja hi segueixi fent el poble. O sigui, el nostre lema que està en su cartell allí a la barra avui és feim poble, feim festa. Era una enfeinada, que hi ha dies que ens plantejam tota l'existència quan hem de posar a organitzar alguna cosa, però sempre, al final quan ho veus és molt polit. O sigui, ara avui que hem arribat aquí i veus tot el carrer ple de grups de gent cuinant, que ho has organitzat a l'associació i tal, pues, és molt gratificant i per això ho feim. I el que pretenem pues, és que no acabi això i que cada vegada es faci millor, però sempre pues, en aquest ambient de poble i que obert a tothom sempre, però que no es perdi pues, l'esperit de poble que tenim a Sant Josep.